Però hagués pogut estar més llarg, el que pensava que estava condicionat pels temps jo aquí, però bueno. Ho han fet bastant bé, jo estic satisfet d'ells sempre, la veritat és que sí. Ara venen un poc més els pesos pesados. De tot, i aquí ja veureu, més o menys que veieu la progressió del nivell que se pot arribar a obtenir en els anys, clar, evidentment. No és una qüestió d'un mes, això. Vale? Gràcies.
Dando uma câmera rápida está instalada. E antes eu não só da defensa, porque se conhece nos pais. Como defensa? A mim não pode nem.
el d'Espanya. Estava tocada aquesta fusta, no era? Realment les altres són més salades. A més, les fustes d'aquí de Campos, de Porreres. Sí. No, però és vera que no només és fet de pegar, o sigui, no és la lluita entre un i la matèria, sinó que a més es pot tenir la focalització per poder endevinar bé, etc. col·locar bé la mà. De totes formes, dissabte una altra exhibició és a Campos, estàu convidats tots, si voleu venir. Allà els rompiments seran diferents. Seran semblants, però hi haurà canvis. De totes formes, espero que us hagi divertit. Més, sabem fer més. El que passa que no ho podem mostrar tot en una vegada, ja ho he dit en el principi. Gràcies i fins a la pròxima, que tornarem. Vale? Vinga.